400 quilos de roba, una idea, un patró, una màquina de cosir i molta traça. Són les eines principals de les que disposen els 12 grups participants de la 8a edició de reciclatge creatiu de roba. N'hi ha que no s'han perdut cap edició, com n'Esperança, que hi participa juntament amb sa mare. Nosaltres sí repetim, és perquè al final doncs, mos ho passem bé i mos agrada, i conxer mo mare com és algo típic que ho fem cada any, i res, i passant s'estona i ja tenim com un moment per recordar doncs, durant tota sa vida. O bé Nauba, estudiant de segon de disseny de moda i que passa gust de l'experiència. Molt agrada molt aprofitar l'estona, sempre trobant qualque cosa molt guapa, molt xula, que se poden fabricar coses noves. És una emoció, no és només reciclar, és l'emoció, la il·lusió que mos dona, si de veres. Un concurs amb un missatge clar. Les peces de roba poden tenir una segona vida. Hi ha moltíssima roba que se tira perquè està en mal estat i al final no se pot reutilitzar i això és un rebuig. Lo important és que se torni a emplear de qualque manera. Aquí donem l'oportunitat de que amb aquesta roba que nosaltres tiraríem a rebuig se pugui fer una peça nova i que pugui tornar a introduir-se aquella peça en el mercat de la roba. La Fundació de Xalles ja realitza una activitat similar fent bosses de mà, però medita utilitzar l'experiència de la Marató per fer una línia de roba de teixits reutilitzats.